Bon dia, bona gent dels Països Catalans, bona nit des dels estudis centrals de la MTV, a Verges, districte republicà. Moltes gràcies als participants que fan de públic i al públic que hi participa. I més petons i abraçades als nous subscriptors, que ja som 305. Congratulations! El tema de la propera ronda serà: el vi fa sang i fang. Diuen que la dita diu, el vi fa sang, i l'aigua, fang. A mi m'encanta el vi negre i la música funk. Però un dia vaig descobrir que en realitat eren el mateix. Estava en una festa i algú em va abocar una copa de vi negre. Vaig fer un glop i tenia un gust estrany. Aleshores, vaig mirar cap avall i vaig veure que l'ampolla portava l'etiqueta de música funk. Vaig intentar dir-me a mi mateix que era només una coincidència. Però després vaig començar a veure imatges de gent ballant sempre que escoltava música funk. I com més bevia, més veia els rostres de la gent cargolant-se amb formes grotesques. Em vaig adonar que el vi es feia amb la sang dels que havien estat sacrificats al déu fosc de la música funk. I mira ara, puc veure els seus esperits atrapats dins de les ampolles, cridant per alliberar-se. Així doncs, després d'aquest terrorífic relat, quina és la millor cançó funky de tots els temps? Recordeu que podeu enviar cançó a la propera ronda de la Lliga amb Televisió Primavera 2022 del dissabte 9 d'abril del 2022 abans de dimecres 6 a les 8 del vespre, a l'enllaç que trobareu en aquest vídeo. I enviar vots fins dissabte a les 8 en punt del vespre, moment que es farà pública el tema de la nova ronda. No oblideu pas de supervitaminitzar-vos, de supermineralitzar-vos i de supersubscriure-vos a aquest canal. Au fins després, que la força us acompanyi.